Mira, jo diria potser tres qüestions. La primera, ser conscients que durant l'estiu, i perquè és un període molt ampli, es produeixen aquest eixamplament de desigualtats i, per tant, sent-ne conscients vol dir que podem treballar bé per reduir-lo o bé per prevenir que no s'eixampli. I això són com dues direccions importants. Una altra qüestió que també penso que és rellevant és ser conscients de què s'està fent en el món educatiu avui en dia perquè aquestes pràctiques que puguem dissenyar específiques per a aquest segment de població més vulnerable esdevinguin pràctiques amb sentit, esdevinguin accions que siguin atractives, que els motivin, que no els resultin finalment un càstig. I en tercer lloc, justament, esmentaria aquest element. Han de veure sentit el fet de poder tenir aquestes atencions, els ha de poder servir, ha de poder ser un espai d'oportunitat i no un espai de penalització. Bé, doncs el que hem fet és una revisió de la literatura, una revisió de l'evidència per saber si els programes d'estiu, en particular els programes que en diem d'aprenentatge a l'estiu, que són aquells que incorporen un component fort de compensatori, de reforç escolar, doncs aquests programes són efectius i en quines condicions ho són i per a quins col·lectius ho són. I els resultats ens diuen que poden ser efectius en la millora dels resultats acadèmics dels alumnes. Per exemple, la literatura és bastant unànime en què ho són en l'àmbit de la lectura, poden millorar substancialment aquests resultats. No ho són tant, aquests programes tenen més dificultats per tenir algun impacte en aquelles competències que són estrictament acadèmiques, tot i que en alguns casos també els tenen. I llavors el que és interessant és veure que alguns programes funcionen millor que d'altres i llavors saber quines són les característiques dels programes que funcionen millor. I en aquest cas l'evidència el que ens diu és que sobretot són efectius els programes que combinen tota la part de sessions acadèmiques amb una part de sessions més recreatives o de lleure, els programes que treballen per a les sessions instructives amb professorat qualificat, que treballen amb grups erudits i que compten amb algun mentor que eventualment pot anar fent tutories 1 per 1, programes que s'estiren a partir de les 4 o 5 setmanes, és a dir, que a partir de les 4 o 5 setmanes el programa guanya en possibilitat d'efectivitat i programes que també tenen uns continguts que lliguen amb l'escolarització ordinària, amb els continguts de l'escolarització ordinària. Aquests programes funcionen sobretot per l'alumnat més vulnerable, i aquest és un valor afegit molt positiu en aquest sentit, i com a conclusió general, atesa aquesta evidència, doncs el que podríem dir és que val la pena apostar per aquest tipus de programa i si es fa comptant amb aquest tipus d'evidència, doncs millor que millor. Estem vivint un moment educativament vital. Jo recordo fa uns anys que els sociòlegs ens parlaven que no estàvem tant en una època de canvis com en un canvi d'època. Jo en educació ara no sé si estem en una època de canvis educatius o en un canvi d'època educativa, però és cert que estan passant moltes coses. Per tant, jo penso que qualsevol reflexió que ens plantegem, en aquest cas estem parlant d'aprenentatges durant el període de l'estiu, però qualsevol qüestió no la podem deslligar de tot el que està passant. Però això no vol dir que a Catalunya no es faci feina en aquest sentit. És a dir, les milers d'opcions, i com comentava abans també l'Ismael, a l'època d'estiu, des del món del lleure, des del món de l'escoltisme, de l'esplai, els ajuntaments, les administracions, les entitats, es fan moltíssimes ofertes de programes, de projectes, d'accions educatives, en algun cas específicament orientades en aquest segment de població que té unes dificultats d'aprenentatge, en altres casos no específicament, però sí que dins de les propostes apareixen elements d'aprenentatge i finalment penso que també amb aquesta mirada educativa més àmplia hem de tenir present que qualsevol oferta a l'estiu que sigui educativa ja està oferint un efecte compensatori. Fins i tot avui en dia, quan dèiem que en educació i a l'escola s'estan generant moltes innovacions, tenim molts projectes en què es treballa en base a aprenentatge basat en problemes, aprenentatge servei, aprenentatge per projectes, gamificació, etc. És a dir, en el món de l'escola estan passant moltes coses. No ens passi després que aquests projectes que puguem pensar o imaginar a l'estiu facin asseure els nens en una cadira i fent unes fitxes i fent un reforç i que allò els resulti un espai de penalització menys que d'oportunitat. Tots aquests infants que estan en situació de desavantatge educativa, segurament les mancances no són només curriculars o no són només acadèmiques, són educatives i per tant la mirada o la resposta que hem de donar no hauria de ser només curricular o només acadèmica, sinó que hauria d'aconseguir eixamplar perquè per ells acabi sent això, un espai d'oportunitat i no un espai de penalització. La interprofessionalitat, el saber treballar a diferents professionals, també ajuda que qualsevol acció educativa que emprenguis tingui més sentit. Si ens estem imaginant un espai a l'estiu en què la persona, l'adult, el monitor o el mestre que atén aquests infants no sap què ha passat a l'escola, quines mancances té, no hi ha hagut un traspàs amb l'escola,
amb el psicòleg, amb el pedagog, és molt més difícil treballar que si hi ha hagut aquest traspàs o hi ha hagut aquest treball conjunt. Per tant, vetllar per aquest treball conjunt i pel que se'n desprèn d'interprofessionalitat també ens semblava que era una qüestió clau a considerar. Sobre aquesta pregunta que ens formulàvem, són efectius els PAE? Doncs la idea és que sí, que poden tenir impactes positius en termes de resultats educatius, en termes de resultats escolars. Són impactes que, per magnitud de l'efecte, ara us diré 4 cosetes sobre això, són modestos, però són estadísticament significatius. L'efecte mitjà d'aquests programes seria equivalent a un guany de 2 mesos sobre el progrés acadèmic mitjà d'un alumne. Això que sembla una cosa com molt estratosfèrica de dir en el marc d'una avaluació d'unes avaluacions d'aquest tipus, és de fet un artifici estadístic, però que d'alguna manera ens permet comparar amb l'efectivitat d'altres programes que han estat avaluats de maneres similars. Aquests programes es demostra que són molt efectius a l'hora de produir millores en la lectura dels alumnes. Més llums i ombres pel que fa a millores en l'àmbit de les matemàtiques. Alguns estudis diuen que sí, que quan els programes incorporen aquest component de reforç escolar en matemàtiques aconsegueixen millores, hi ha d'altres que diuen que quan es fa això mateix no s'aconsegueixen millores. Per tant, aquí ja depèn d'altres casuístiques, per dir-ho d'alguna manera. I en canvi el que veiem és que aquests programes que tenen aquest component de reforç escolar com a element central del programa d'estiu tenen més dificultats de produir impactes rellevants en aquest àmbit més extraacadèmic, de les actituds, de la qüestió emocional, de les qüestions més conductuals, etc. A partir de les 4 o 5 setmanes el programa augmenta la seva possibilitat de convertir-se en un programa efectiu. Programes que duren menys de 4 setmanes en trobem poc d'efectius, d'acord? Per tant, aquí tindríem una primera conclusió interessant. Crec que es referma aquesta idea que és interessant reforçar i estendre els programes d'aprenentatge a l'estiu, aquests programes voluntaris de tipus compensatori per als alumnes d'infantil, primària, però també pels de secundària, aportant per aquests dissenys que d'alguna manera aporten més probabilitat d'èxit, segons l'evidència, i que són continguts ben estructurats i alineats amb el curs ordinari, aquesta combinació entre la instrucció i altra cosa que no sigui instrucció, sigui lleure, esport, cultura, música, jocs científics, la idea que en la instrucció sí que es treballi amb professorat qualificat i amb grups reduïts, que per menys de 3 setmanes potser no val la pena posar-s'hi, segons com ens ho plantegem, això. El professorat de primària i secundària, que, insisteixo, té aquesta qualificació, aquesta acreditació com a professorat durant el curs ordinari, per dir-ho així, reben una formació sobre què vol dir, d'alguna manera, preparar activitats instructives durant l'estiu, perquè no siguin les mateixes que d'alguna manera fan durant el curs ordinari, i també sobre els materials, les metodologies pròpies del programa en concret que s'està desenvolupant. Per tant, la qüestió de la formació també com a element interessant. Això és una de les claus d'èxit d'aquests programes, la seva capacitat per atreure i retenir en el programa la participació de l'alumnat més vulnerable, socialment més desafavorit. Aquests són els alumnes que acaben beneficiant-se més d'aquests programes. Posen una franja, diguem, mitjana de cost per alumne, de cost unitari per alumne, d'entre els 1.000 i els 2.500 euros. Allà on s'ha fet un intent de comparar l'efectivitat d'aquests programes, la cost-efectivitat d'aquests programes, amb d'altres mesures més estructurals, com per exemple la reducció de ràtio, sembla que aquests programes no surten mal parats, és a dir, que pel benefici que aconsegueixen, prou poc que costen. Garantir que aquests programes arriben a l'alumnat socialment desafavorit, que és qui més acaba tenint per guanyar de participar-hi. No només és una discontinuïtat, o pot ser una discontinuïtat educativa, formativa, sinó que també pot ser una discontinuïtat en la funció social de l'escola. La presència d'entitats que treballen l'educació en el lleure des de la base comunitària, és a dir, des del voluntariat, des de la gratuïtat i des de tot aquest valor afegit que és la implicació en el projecte, doncs és molt minsa en els barris que nosaltres denominem prioritaris. Una proposta de treball des del lleure interpel·lant a l'escola i no des de l'escola interpel·lant el lleure. Pensem que una font d'innovació pels centres escolars pot estar molt en mans d'aquesta educació en el lleure de base comunitària, que té molt a donar i a contribuir a les escoles en termes metodològics. Per exemple, es comentava per part de la Mireia i el Miquel Àngel, el treball per a projectes, l'aprenentatge servei. Quines activitats, quin tipus d'activitats fem que motivin realment a l'infant a continuar aprenent? No és aprendre més, sinó a continuar aprenent. I en aquest sentit, a trobar-li gust també al fet d'estudiar. És una oportunitat perquè és una manera de treballar diferent. O sigui, ei, oblidem-nos, no hi ha deures.
hosti, no tenim exàmens, podem aprendre d'una altra manera, no? Això no ho tenim durant el curs ni en el col·le, ni el tenim sovint en les nostres activitats de reforç educatiu. Hem de treballar altres metodologies i altres continguts aprofitant que no tenim aquest estrès i aquesta càrrega d'haver de complir un currículum. És també un espai potencialment important perquè ens permet també sortir de les dinàmiques que separen els que saben dels que no saben, els que estan en risc dels que no estan en risc, els que tenen dificultats econòmiques dels que no tenen dificultats econòmiques. Podria dir que és un moment idoni per generar vincles amb les famílies, per vincular a la família d'una manera diferent en tot el procés. Repensar la forma els vincles entre els diferents agents de la comunitat. Aquest que farem té que ser conjunt. O sigui, s'ha d'haver continuïtat el que fan al col·le amb el que podem fer després. I això és un gran repte. Hem de ser projectes que no siguin només d'estiu, sinó que tinguin continuïtat durant el curs escolar. L'element que jo crec que és important que podem aportar a les entitats és ser referents per a aquests infants. Ser persones amb les que poden comptar amb nosaltres quan tenen una dificultat, no només educativa, escolar, sinó en altres moments de la seva vida, i ajudar-los a ser persones amb projecte de futur. I això és un element importantíssim que podem aportar a les entitats socials. Insistiré d'entrada amb la idea de treball en xarxa. D'entrada hem de dir que avui dia es parla molt de xarxa, però no es treballa realment en xarxa. El treball en xarxa implica realment complementarietat, participar en projectes comuns, construïts junts, i avui dia estem molt en unes dinàmiques de coordinació, en el millor dels casos, d'agents que funcionen de manera independent i que en el millor dels casos s'informen entre ells, però no hi ha un autèntic treball cooperatiu. Jo crec que no hem de demanar en lleure allò que no li correspon. No traslladem a l'activitat d'estiu allò que no s'ha solucionat durant tot l'any. Aquests infants han de veure la utilitat, però sobretot el sentit. Jo crec que sovint, si els nanos fracassen a l'escola, entre altres coses, és perquè no acaben de trobar el sentit. L'esforç, és a dir, un jove, un infant, s'esforça a fer coses si troba, com qualsevol de nosaltres, si trobem que allò que fem té algun sentit en última instància. El lleure no s'ha de convertir en una activitat paraescolar. El lleure té una identitat, el lleure és el lleure. I en aquest sentit, recordo, volia llegir, recordeu, l'observació general número 17 de Nacions Unides en relació al lleure ens parla que el lleure és descans, esbarjo, joc, activitats recreatives, cultura i arts, però sobretot participació lliure i voluntària. Llavors, atenció a veure que no caiguem en una certa penalització de determinats col·lectius que en el fons es quedin sense lleure, en nom de tot allò que s'ha de compensar.